campiona del món. Centrar-nos ara en aquesta afició. Ostres, Ha començat. ho heu vist, oi? Doncs, Arriba bé. sí, arriba bé, eh? Va, doncs, escolta'm, i si amb la càmera, a més, podem anar cap aquí, és fantàstic, perquè podrem veure aquesta exhibició, que és veritablement fantàstica, eh? Sí. Perquè a partir d'ara, atenció, ho vam veure, per qui no la conegui, des de Sabadell, m'agradaria que tots ho contessin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 i 13. 13! Els 12 més 1 de l'Àngel Nieto. 13 són els campionats del món que té. La tenim aquí, amb totes i tots nosaltres, a la cíclica, segona edició, pell de gallina, un fort aplaudiment per Gemma! Avant! campiona del món avui a la cíclica, fent aquesta exhibició, campiona del món de bike trial. És brutal com munta aquesta bicicleta. Que bé. Com va dibuixant, com la fa moure el més estil d'Antoni Bou. Veieu aquí, doncs, aquesta exhibició, que és fantàstica. És exhibició de bike trial. Aguantant aquesta roda. I de moment, doncs, ens diuen que això és escalfament, que la cosa pujarà una miqueta, o sigui que no us ho perdeu. Us podeu acostar cap aquí per veure aquesta campiona del món de bike trial. Sí, efectivament, les bicicletes de bike trial que tenen marxa enrere, És tot just moment d'escalfament. I si això és l'escalfament, doncs el que prové, amb una sola roda fent el cavallet. A sobre d'aquests palets, aguantant, està demanant la participació del públic i els aplaudiments. La Gemma, 13 vegades campiona del món de bike trial. Anirà pujant tots aquests obstacles. Bike trial. És fantàstic com ha saltat amb aquesta roda i els aplaudiments del públic gaudint d'aquesta exhibició de bike trial. És la cíclica, totes aquestes activitats de bicicletes que s'estan muntant durant tot el dia aprofitant aquesta fira de primavera de Navàs. Està fent una demostració de tots aquests ciclistes de bike trial. Ella segueix aguantant, aguanta amb una sola roda, fent el cavallet. I fent el cavallet salta. És capaç d'aguantar l'equilibri. Com veieu, és una bicicleta que no porta seient. És una bicicleta que té capacitat d'anar enrere. És el mateix concepte que el trial amb motos. És a dir, els exercicis o les proves sempre han d'acabar sense posar peu, que penalitza. Aguanta equilibri. Continua aquí dalt. Tornarà a fer salt amb cavallet, aguanta amb una sola roda i ara és quan saltarà i és capaç
de saltar tots els obstacles amb una sola roda, sense posar peu a terra. És fantàstic. Com veieu també la roda, doncs, que no està inflada del tot, també és important. Ha aguantat roda entre una banda i una altra. I ara salta. La Gemma aguantant sempre l'equilibri sense posar peu a terra. Això és la cíclica. Aquesta fira de primavera de Navàs, que enguany, doncs, que té el ciclisme com un dels eixos centrals durant tot el dia de dissabte i que podeu veure en directe al ganxo. Continua la Gemma, 13 vegades campiona del món de bike trial de Sabadell. Vinga. Amb una sola roda. És capaç de pujar amb una sola roda, amb un cavallet. Tota aquesta alçada, i atenció perquè ara comencen a sortir obstacles cada vegada més grans, més alts, de més alçada. Salta d'una banda a l'altra, és fantàstic. Cada vegada està agafant més alçada la Gemma. En directe al ganxo. Aquí veiem a la Gemma, doncs. Fantàstic, doncs. Això és molt alt, Això... Aquí estem parlant ja de nivell. S'atura just davant de l'obstacle. Enrere. Aquesta bicicleta de bike trial. És la Gemma, 13 vegades campiona del món. Doncs vinga. Està quadrant pedals, diuen, a la mateixa alçada per pujar a primera roda i saltar perfectament i fer el cavallet. Fantàstic el que està fent la Gemma aguantant-se en aquesta plataforma en la que tot just hi cap la llargada de la bicicleta i amb una sola mà demanant el seguiment i l'aplaudiment del tot el públic que està present en aquesta exhibició de bike trial. Amb una sola roda, fent el cavallet, donant la volta a tota la plataforma, saltarà fantàstic. Quin nivell. Estic veient cares de nens que estan autènticament flipant amb aquesta situació. Esteu en directe al ganxo des de la Fira de Primavera de Navàs. Tot el dia en directe. Seguim mostrant aquesta exhibició. Vinga. Respiració. Doncs confirmen que no són pedals automàtics, que realment sense pedals automàtics ella és capaç d'aguantar. Va pujant de palet en palet, pujarà alçada, ara en aquesta plataforma, clava la roda del davant, mentre fixa la del darrere. Amb la roda del davant ha estat capaç de pujar i atenció perquè segueix pujant alçada. Segueix pujant alçada. La Gemma, que a més amb una mà demana l'aplaudiment del públic que correspon. Cada vegada va pujant alçada en aquesta exhibició extraordinària de la Gemma, 13 vegades campiona del món de bike trial. Espectacular el que estem vivint avui aquí a Navàs, amb aquesta exhibició. Mira, estan explicant que pot anar roda amb Radi 20 o Radi 26 i que fins i tot, si es vol, es poden anar amb frens hidràulics i que depèn de cada ciclista, en aquest cas, roda 20. Després, quan tinguem aquest primer plano de la roda, veureu que és roda de Radi 20. Continua l'exhibició. Campiona del món, 13 vegades. Cavallet. Per pujar amb roda davantera, clavar roda darrere. Una picadeta, diu l'speaker. Continua pujant.
la Gemma, que continua a la plataforma, una plataforma en la que girarà, amb tan poc espai, fixeu-vos com està girant ella mateixa. Fantàstic el que ha estat capaç de fer en aquesta petita plataforma en la que tot just hi cap la bicicleta en la seva llargada. Vinga, som-hi. Continua aquesta exhibició. Els nens estan al·lucinant de veure aquesta exhibició. Uns nens que fa una estona estaven aquí en aquest circuit experimentant i rodant en aquest circuit durant tot el dia. Vinga, continua. Primera pujada. Aguanta amb una sola roda. Fa el cavallet. Posa roda davantera i canto i fa el pujada. No sé, mira la plataforma alta i sí, aposta. Aposta per la plataforma alta. Vinga, va, som-hi. Aquí veiem com amb una sola roda és capaç de girar. Què passarà? Està controlant la seva roda del darrere amb la vista per fer el salt a la plataforma. Un salt exacte, un salt perfecte. Canvi de salt i fantàstic. Fort l'aplaudiment per la Gemma. Podem entendre per què és 13 vegades campiona del món. Fantàstic, eh? A veure què diu la Gemma ara. Va! No! No! S'hidrata! No! Això m'imagino, estic amb el seu motxilero que està fent fotografies. Mireu la rampa, eh? Mira la rampa Norman que pujarà, que és una cosa espectacular, eh? Sí, però si és impossible. Perdoneu, però això és impossible. No m'ho puc creure. No, això ja és circ. És impossible. No pot ser. Agafa l'embrancida. Ha quedat en la primera. Necessita l'aplaudiment del públic. Vinga, va, som-hi, tothom que s'acosti aquí. Que la Gemma està intentant fer una cosa impossible, diria jo. Atenció a la Gemma, que agafa inèrcia, vol pujar aquesta rampa. Amb aquesta poca distància, agafa força, amunt, queda clavada a la rampa, cada vegada una mica més a prop, cada vegada una mica més a prop la Gemma, cada vegada una mica més a prop. Vinga, va, som-hi, Gemma. Vinga, va, aquest aplaudiment, som-hi, tothom. Apiquem rítmicament de mans. Vinga, Gemma, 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 som-hi. Hey, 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 som-hi. A l'intent, tercer intent, vinga, va, som-hi. Falta que el públic encara animi una mica més per aconseguir el que jo crec que és un impossible. Ho aconseguirà o no ho aconseguirà? Som-hi, Gemma! Amunt! Ho aconsegueix! Sense embrancida pràcticament. Ha estat capaç de pujar aquesta rampa. Em semblava impossible, però resulta que sí que ho és. Estic amb el seu motxilero, eh? Motxilero, escolta'm, jo pensava que era impossible, això. Doncs ja ho veus, és possible, però no fàcil, esclar. Sí, però pujar aquesta rampa deu ser ja nivell top, no? Sí, esclar, no ho fa tothom. Necessita molt entrenament i coordinar molt bé els moviments i l'atracció, però bueno, Però ho ha aconseguit. es pot arribar a fer. Fantàstic. Sí. Orgull de filla, no? I tant, i tant. De filles, perquè en falta una avui aquí. Fantàstic, doncs. Felicitats, eh? Gràcies. Motxilero i pare, no? I el que faci falta. Amb qui parlo? Josep Davant. Josep Davant. Molt bé, moltes gràcies, Josep. Felicitats. Estem gaudint, de veritat. Ell li fa de motxilero, vol dir que sempre està allà al seu costat, que la va nodrint d'aigua. És fantàstic el que hem pogut veure. Aquesta rampa, que ja ens ho han dit, impossible no, però molt difícil. Impossible no perquè ens ho ha demostrat, diguéssim. Però jo crec que si tu arribes aquí al matí a primera hora i dius hi haurà una noia que pujarà aquesta rampa en bicicleta, jo crec que no s'ho hagués cregut absolutament ningú. A veure què està fent ara. Ui, calla, una corda. Agafa una corda. Agafa una corda. No, no em diràs que vols saltar la comba amb la bicicleta. No,
No pot ser pas veritat. No pot ser pas veritat. No serà veritat. Voldrà saltar? Va. Impressionant. Vinga, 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 vinga. Amb aquesta exhibició voldrà saltar la corda amb la bicicleta. Bueno, jo després d'haver pujat aquesta rampa, gairebé m'ho creuria tot, eh? Gairebé m'ho creuria tot, eh? Vinga, vinga. Mita'ls, eh? Ostres. A veure, Gemma, ho estan fent bé o no ho estan fent bé això, Gemma? A veure. Saltarà la comba de veritat amb la bicicleta? Uaps. Es posa al costat de la corda, com podeu veure, i hop, hop. Fent el cavallet amb una sola roda i saltant la corda. Espectacular i girant. Vamos, no ho sabria fer jo això sense bicicleta. Espectacular. Aquesta exhibició de la 13 vegades campiona del món de bicicleta. Flipando, eh? La gent va arribant aquí i està flipant de veure aquesta autèntica exhibició a la Fira de Primavera de Navàs. Fantàstic la Gemma, eh? Ostres. Bueno, encara vol fer alguna bestiesa més, la Gemma? No. Tu, Norman, això, diguéssim, ho troben normal, tio? Ostres, tio, és que és al·lucinant, eh? Estic flipant una mica. Està flipant una mica, no? Sí. Tu, alguna vegada a la vida t'hauries imaginat que estaries gravant bike trial? Sí, perquè a mi m'agrada tot, Carla. A mi tots els esports m'agraden. Ara, veure brutal, aquest nivell, aquí al passeig, estem a parlant Navàs, Fira de Navàs, nivell és top, espectacular. 13 vegades... Motxilero! El pare abans de començar... Això sí que és amor de pare, eh? Amor de pare. Jo el que faci falta per la meva filla. Mita'l! Abans de començar ha dit el que faci falta per la meva filla. Ara sí que és veritat que és un pare que fa el que faci falta per la seva filla. Estàs tranquil? Sí, tio. Per no veure-hi. Mira, per no veure-ho. No veure-ho. L'home m'ha dit, jo faig el que faci falta per la nena. Ostres, Es posa la el nena. barret, diu, per no veure-ho. Hosti, la nena com l'apreta, tu. Hosti. Això sí que és amor de pare, eh? Hosti, tu. Vinga, va, a veure quina s'inventa la Gemma. De moment va saltant amb una roda. Ai, no, Gemma, per favor. No. Per favor, Gemma. Ai. Per favor, no em facis patir d'aquesta manera, eh? I el pare aguantant allà, eh? Aguantant allà el Josep. Josep, aixeca la mà, demana clemència i la Gemma, que saltarà per sobre del Josep. Ai, ho hem saltat! No. Gemma, ja sabem que el teu pare ho fa tot per tu, fill meu, però potser t'estàs apretant una mica massa, no? Ostres, tu. El que estem veient aquí, per favor... L'ha fet moure un pam a l'esquerra, eh? Mira, li diu més. Aquí. Això és un pare de veritat, Sí. que aguanta aquí el que sigui, eh? Ostres, I el espectacular. barret? Mira, per aguantar el cap. Ei, un aplaudiment pel pare, tots els que estem aquí, eh? Sisplau. Un aplaudiment, per favor, eh? Sí, tu, home. Home, però què és això, eh? Mira. Hosti, això sí que és... No, Gemma, per favor. Home, per favor, no em fotis patir d'aquesta manera, tia. Uf. Hosti, tu. Increïble el que estem veient aquí amb el seu pare, el Josep. Ui, per favor, quin patí. Això, jo estic... Ui, mare de Déu! Fort l'aplaudiment per la Gemma i pel Josep. No. De veritat. Encara més. No. A veure. El Josep té una confiança cega amb la seva filla, això és evident, eh? És el pare, eh? Això és amor de pare, eh? Sí, amor de pare, sí, perquè qualsevol no ho faria pas, eh? I jo, de veritat, eh? Estem patint, eh? Sí, bueno. Una mica, sí. Hosti, tu. Mira, el pare aquí aguantant és fantàstic, eh? El pare té molta confiança amb la seva filla, eh? Jo, què vols que et digui? Cada salt d'aquests gairebé m'he de girar perquè, ai, per favor, Déu meu senyor. No.
Campiona del món 13 vegades. Bueno, per favor, Gemma. Home, si són hores de sacrifici, diu l'speaker. No, per favor, salta bé, No se t'acudeixi fallar, Per favor, saltant. Ai, Déu meu senyor, bravo! Fort l'aplaudiment, Que fantàstic, Home, no. No! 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 Per favor, encara més. Ui, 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 ui. Amor de pare, mireu-lo que el tenim allà, a no sé quants pams de la plataforma, i la nena que ara vol pujar dalt de la plataforma i saltar per sobre el pare. Hosti, tu! Hosti, quin patí! Ai, Gemma, va, som-hi, Gemma, Gemma, fes bondat, Gemma, fes bondat, per favor. Ens estàs fent patir una mica, Hosti, tu. No. Vamos, aplaudiment. La Gemma demana aplaudiment. La Gemma, que de moment està amb dues rodes, fa el cavallet amb una sola roda. Fa canto la Gemma. Fa canto, salta! Fantàstic. Gemma, ja, que patim molt. Ja que patim molt, Vinga, va, l'aplaudiment pel Josep, home, l'aplaudiment pel Josep. Ostres, ara sí que veig que realment el pare ha dit, jo faig per la meva filla el que faci falta, mare de Déu si fa el que faci falta. Espectacular el que estem veient aquí. Al·lucina, tu. Hòstia, tu. Has patit tu també, Hòstia, tu, hòstia. Vinga, va. Va, Gemma, estem en la recta final d'aquesta exhibició de la Gemma, que és 13 vegades campiona del món de bike trial, en un espectacle absolut el que estem vivint aquí a la Fira de Primavera de Navàs. A veure. A poc a poc va pujant, fa el cavallet. El control de les rodes, que per això, entre altres coses, no hi ha el seient, salta cap a l'altra banda, és veritat, a una sola roda va canviant de plataforma. És al·lucinant la tècnica que s'ha de tenir, fantàstic. Assa la plataforma. No. Demana al públic que animi a la Gemma, juga amb la roda davantera, no sabem si puja... Mare de Déu, saltant amb dues rodes d'una banda a l'altra. La Gemma que s'aguanta amb el cavallet. Ui, puja a la plataforma més alta. Fort l'aplaudiment per la Gemma, fantàstic. No, de veritat? No, ho farà, no. No, per favor, no. No em diguis... No, per favor. Jo m'aparto una mica, Ostres. Ai, vinga, va, som-hi, buf. És que això és molt amunt, Vinga, va, som-hi. Salta la Gemma a la següent plataforma. Campiona del món de bike trial. En directe, al ganxo. Fira de Primavera de Navàs. A veure. Què tal, com esteu? Gaudint d'aquestes bicicletes, És brutal, això, Sí, puc parlar amb vosaltres, Com esteu? Muy bien. Sí. Us ho esteu passant bé a la Fira de Primavera, Sí, fenomenal, estupendo. Molt bé, doncs, vinga, va, mira, la Gemma, que de moment la tenim ja aquí a la segona plataforma. El que farà ara és molt bèstia, també, no, Josep? Mira, el Josep fotografiant també, la seva filla. Vinga, va, la Gemma està dalt, per favor, amb una sola roda a la part més alta de la plataforma. Gira sobre la plataforma i demana l'aplaudiment de tot el públic, que és molt alt. A veure, jo ja tindria vertigen aquí dalt. No. Jo ja tindria vertigen, Gemma. Això fa vertigen, no? Ostres. No. Gemma, però estàs molt amunt, Estàs molt amunt, per favor, Ostres. Mira, Amb una sola roda. No. De veritat? Gemma! Amb una sola roda! Fort l'aplaudiment! Ostres! Estic dubtant entre si aquesta noia és valent o inconscient. No sé quina de les dues.
És increïble, Gemma! Fort l'aplaudiment per la Gemma! Fantàstic! Bueno, de moment... A veure. Va. No està demanant una voluntària o voluntari. No, vinga, som-hi, Mira, la Gemma aquí la tenim encara en aquesta fase final de l'exhibició. Mira, una nena que s'atreveix a fer de voluntària davant de la Gemma. Ostres, increïble, Josep, sí que hem pogut comprovar que per la teva filla ho fas tot. Això sí que ho hem comprovat, El que calgui, ja ho dic. Molt bé, fantàstic, Molt bé. Va, som-hi. A veure, la passió que hi ha per aquesta criatura. Ostres. Saltant. No. Ella confia? No. Ostres. Et quedes just a sota. Queda just a sota. Per favor. Quin patí. No m'ho puc creure. Quin patí. A veure. Ui. Amb una sola roda. Quina confiança que ha de tenir aquesta criatura. Jo aquí sota no m'hi poso, tio. Ni pel ganxo. No, ara li fa obrir les mans, per favor. Per favor, Santa Maria. Jo no sé... Endavant, a veure. O sigui, jo no sé si la càmera es veurà, però No. estic a 1 metre i fa por. Fa Sí. por. S'ha de ser valent. Aquesta Fa por. nena, per favor, la cíclica de Navàs. Estem veient aquesta exhibició en directe. Increïble. Ui. Per favor, quin nivell. És fantàstic. Aquí amb una nena voluntària que és meravellós, fantàstic. Bravo! Molt bé! Bravo la Gemma! Molt bé, meravellós. Vinga, va, aquí dalt que saludarà. Som-hi. Vinga. És que és fantàstic el que ha fet aquesta nena, meravellós. Vinga, un fort aplaudiment. Mira, imagina't, ella pujava amb la bicicleta i el que costa pujar d'una banda a l'altra, perquè ho veieu, Vull dir, poca broma, Molt bé. Fort l'aplaudiment, sí senyor, increïble. Ostres, Norman, quin patí, Jo no sé quines pulsacions deu tenir la nena, però... No, ha estat fantàstic, això, Molt bé. No sé... Fort l'aplaudiment per la Gemma, Molt bé. Molt bé, Gemma. Mira, ella 13 vegades campiona del món. Molt bé, escolta'm. Ella vol més, ella no vol acabar. Ella no pararia mai aquí dalt d'aquesta plataforma. Mira, una mica, perquè ara perquè us en feu una mica la idea. Mira, Norman, ara quan salti, mira, perquè la gent se'n faci una idea de l'alçada de la plataforma, Que la gent se'n faci una idea, És una barbaritat. Molt bé. Ho donem per... Molt bé, doncs. Molt bé, Gemma. Fantàstic. El ganxo. Gemma. Moltes activitats, així que gràcies al Ganxo TV, gràcies a la Cíclica, gràcies a l'Ajuntament de Navàs, digueu-lo! El Ganxo TV! Gràcies. Gemma, vine cap aquí, que jo he de parlar amb tu. La primera cosa que et vull demanar, escolta'm, si ens anem cap allà ens sentirem una mica millor, Vale, escolta'm. La primera cosa que et vull demanar, he entrevistat el teu pare abans de començar i m'ha dit, el teu pare m'ha dit que ho fa tot per tu, que ho faria tot per tu.
Hosti, em sembla que ha quedat ben demostrat, no? Ha quedat molt ben demostrat i també la confiança que té en mi, perquè jo en el seu lloc em faria cosa, la veritat. Sí, et faria cosa en el seu lloc? Una miqueta, sí. O sigui, prefereixo estar sobre la bici, em sento més segura sobre la bici, la veritat. Quan veia aquella nena allà, pensava, si jo estic allà, m'hi cago de miedo, eh? Per això em poso una mica a la seva pell i penso una mica el mateix. Però quan ja estic a la bici ja sé el que faig, em conec molt bé i tinc molta confiança, també. Escolta'm, Gemma, 13 vegades campiona del món de bike trial. No sé, sona a molt bèstia, no? Doncs sí, la veritat és que han sigut moltíssimes hores, molts viatges, molts nervis, tot en família i durant molts anys, que ha sigut un esforç i un sacrifici molt gran també, i aconseguir els resultats perquè igualment tot i aquest esforç moltes vegades no s'aconsegueix, però la veritat és que estic supercontenta d'haver-los aconseguit, juntament amb la meva germana, que també és 5 vegades campiona del món, i també gràcies a ella doncs, vam aconseguir pujar molt al nivell des de petites, i això, molt contenta, supercontenta, i també per tota l'ajuda dels meus pares des de ben petita. És a dir, com s'arriba a practicar aquest esport? És un esport molt minoritari, és un esport que, diguéssim, poc conegut. Com s'arriba a practicar aquest esport i què t'hi porta? Doncs, com bé dius, és un esport molt poc conegut. Jo el vaig conèixer també gràcies al meu pare, que feia moto de trial, i això, doncs, amb activitats i amb esdeveniments com aquest, doncs, promocionem l'esport i el fem arribar més a la gent. Tot i així, no és un esport que es quedi molta gent practicant-lo perquè no és gens fàcil, ja ho heu pogut veure que no és gens fàcil, però animem a tothom, per això tenim una escola de bike trial a Sabadell i això, intentem promocionar l'esport al màxim i sobretot el bike trial, perquè ja que és poc conegut, doncs això, tota promoció i difusió és molt ben agraïda. M'imagino que és un esport, o sigui, per arribar a campiona del món, al darrere deve haver-hi un esforç econòmic molt important també. O ha tingut, després de ser campiona del món, retorn econòmic? La veritat és que no, que el retorn econòmic no hi ha sigut més el satisfactori personal, però igualment, doncs sí que és possible, o sigui, sense sobretot l'esforç dels nostres pares, l'esforç econòmic no hagués estat possible perquè tots els viatges que havíem de fer per arribar a tenir el nivell que tenim. Has viatjat per tot el món? Per tot el món, sí, campiona del món, per tot el món. I hem anat a l'altra punta del món, a Japó, a Austràlia, a Nova Zelanda, a Canadà, sí. Entrenes cada dia quantes hores? Ara mateix ja no estic competint, però sí, s'ha d'entrenar cada dia, o gairebé cada dia, i mínim 2 o 3 hores diàries. Tenies referents d'esportistes previs al nostre entorn per practicar aquest esport amb els que t'hagis pogut emmirallar? Doncs sí, en el món de la moto, la meva referent era la Laia Sanz, que encara ho és, encara és molt referent en tots els sentits. I amb la bici, doncs, l'Otpi i el César Cañas, quan vam començar, per mirar, volia arribar a ser com ells. Sembla recordar que en bike trial, per això hi havia, ara m'equivocaré del nom, Josep Tarrés, em sembla que va ser com molt pioner fa molts anys enrere, però sí que hi ha hagut bike trialeros per aquí a Catalunya, no? A Catalunya és on ha nascut aquest esport i està ple de trialers. Ha nascut aquest esport a Catalunya? I tant. Aquest esport és nascut aquí, a Sabadell es van començar a fer també les primeres competicions i això és un esport que l'hem de cuidar perquè és molt d'aquí, tant de bici com de moto, i també els millors actualment encara estan aquí, a la nostra nació. Quanta gent ve a la vostra escola? Doncs ara mateix tenim uns 50 alumnes. Déu-n'hi-do, no? Sí, portem ja molts anys, ja portem més de 20 anys amb l'escola i no parem. Voldria acabar només amb una mica la tècnica d'aquesta bicicleta, que no hi ha seient, perquè llavors tu aprofites, entenc, que et permet tenir vista amb la roda del darrere, que és una de les claus, no? Doncs sí, no només és per la visibilitat, sinó també és per la qüestió d'on tenim el cos, que si tinguéssim el seient no ens permetria poder posar el cos, sobretot en aquests passos on hem d'anar al límit i posar el cos al màxim enrere o al màxim endavant, doncs això, tenim més mobilitat sobre la bici. Gemma, per acabar, què et sembla això que es munti a una fira de primavera de Navàs un espai com és la cíclica? Doncs evidentment estupendo, a sobre ens ha fet un dia molt, molt bo per fer bici, també per anar per aquí a la fira, i s'agraeix també que hagi tingut aquest èxit, que hi ha vingut molta gent, molta participació també als tallers, i això, seguir promocionant aquest esport. Moltes gràcies a la Cíclica i a l'Ajuntament, i això, molt, molt contenta i molt agraïda, i seguim promocionant l'esport. El ganxo, ja podem dir que hem pogut entrevistar a una noia que és 13 vegades campiona del món d'un esport, i això
és, bueno, això, no sé, és un luxe. 13 vegades campiona d'aquest esport del bike trial. Felicitats i per molts anys. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres també. Molt bé, doncs ja ho veieu, eh? Ostres, Gemma, que bé. Em podré fer el xulo. La resta del dia em faré el xulo dient jo he entrevistat a una campiona del món 13 vegades. Em faré el xulo. Hi ha gent que es fa el xulo gràcies a això o no? Sí, algú sé. Fa el xulo, eh? El pare es fa l'orgullós, oi? I tant, el pare sempre. S'ho mereix tot, aquest home, eh? I tant, molt agraïda. Molt bé, Gemma, moltes gràcies. Gràcies, Josep.